La Facultat d'Informàtica de Barcelona et porta de concert. Un. Pensa per què la informàtica és més. 2. Grau en vídeo. 3. Puja-ho al canal del concurs a YouTube. 4. Escampa-ho per la xarxa. Promociona el teu vídeo. L'autor del vídeo més votat guanyarà un viatge i 2 entrades per a un festival. La FIP et porta de concert. Baby, don't you call me your lover, 'cause I'm a lover to all the girls. And if you want to be my love, you got to